Les reaccions àcid-base són reaccions amb una transferència de protons. Tradicionalment, els àcids tenien gust picant i poder dissolvent. En canvi, les bases són més amargants i tenen poder desgreixador. Ambdós tipus de substàncies són corrosives i perden les seves propietats en el moment que reaccionen entre si. Si mengem massa, podem tenir acidesa d'estómac i ho podem compensar amb bicarbonat de sodi. En química, aquest tipus de reaccions es coneixen com reaccions de neutralització, on un àcid reacciona amb una base per obtenir una sal i aigua. L'objectiu de la pràctica d'avui és conèixer la concentració d'àcid acètic d'un vinagre comercial amb l'ajuda d'una reacció de neutralització i la tècnica de laboratori que es coneix com volumetria. Abans d'entrar, recordeu: cabell recollit, ulleres i bata. Comencem? Hola! La volumetria o valoració àcid-base és un mètode d'anàlisi químic quantitatiu on podrem conèixer la concentració d'una substància, que li direm analit, a partir d'una substància que en coneixem perfectament la seva concentració o que li direm agent valorant. L'agent valorant l'introduirem a dins de la bureta i entrarà en contacte amb el nostre analit gota a gota fins que la neutralització sigui completa. Per poder veure el punt final d'aquesta neutralització, introduirem una substància que canviï de color i que coneixem amb el nom d'indicador. A partir de la quantitat d'agent valorant que li hem gastat i l'estequiometria de la reacció, podrem calcular correctament la concentració d'àcid acètic. Bureta, suport metàl·lic, pinces. 3 Erlenmeyers, pipeta de 10 ml, pera de goma, matràs aforat, comptagotes. Reactius: vinagre, hidròxid de sodi 0,1 molar, aigua destil·lada i com a indicador, fenoftaleïna. Per fer la volumetria àcid-base partirem d'una mostra diluïda del nostre vinagre comercial. Aquesta mostra diluïda està feta al 20%. Hem agafat 20 ml de vinagre comercial i l'hem diluït amb aigua destil·lada fins a 100 amb el matràs aforat. Pipetejarem 10 ml de la nostra mostra diluïda i els abocarem en el nostre Erlenmeyer, en el qual hi afegirem unes gotes de l'indicador àcid-base, en aquest cas, fenoftaleïna. Aquesta dilució l'hem preparat per tal de reduir el volum d'agent valorant que consumirem al llarg de la nostra valoració àcid-base. Abans de començar la volumetria àcid-base, hem de comprovar que la bureta estigui ben enrasada. Per això, hem de comprovar que no quedi aire a la part entre la clau i la sortida i que a dalt estigui ben enrasat. Ara sí que estem en condicions de començar a fer la valoració àcid-base. En aquest moment, el que farem serà mantenir en agitació el nostre analit mentre anem afegint l'agent valorant a poc. Anem afegint agent valorant fins que hàgim neutralitzat tot l'àcid amb la base. Aquest punt s'anomena punt d'equivalència. Aquest punt el podrem visualitzar amb el canvi de coloració de l'indicador àcid-base que hem addicionat al principi. En el moment en què l'indicador apareix de color rosa, hem arribat al punt final de la valoració. Comprovem la quantitat d'agent valorant que hem consumit, en aquest cas 20,1 mil·lilitres. I és important que realitzem la valoració àcid-base per triplicat i que descartem aquells valors que siguin més dispars. Amb els resultats obtinguts de la valoració àcid-base, el que farem serà els càlculs pertinents per determinar la concentració
d'àcid acètic contingut en el vinagre. Els resultats els expressarem en grams d'àcid acètic partit 100 ml de vinagre, per tal de determinar el grau d'acidesa. En els càlculs, alerta, hem de tindre en compte que hem fet una dilució. I ara, finalment, el que farem serà comprovar que l'acidesa que hem determinat experimentalment coincideix amb l'acidesa del nostre vinagre. Esperem que aquest vídeo us hagi sigut útil i us hagi agradat. Fins aviat!